Microcontes amb Luc. Microconte 15. L'agraïment. Un petit regal. Luc deixa una flor petita a la porta d'en Paco. Quan el gripau l'obre, es queda sorprès. Per què? Pregunta amb els ulls grans. Ahir em vas esperar sota el sol i jo ho vaig notar, diu Luc. Era només una estoneta, diu en Paco amb un somriure tímid. Justament per això, respon Luc. Perquè no calia i ho vas fer. En Paco posa la flor en un pot d'aigua. Gràcies per donar valor a les coses petites. Luc somriu. A vegades, els gestos més petits són els més grans. L'Erizo encantador t'abraça fort i et dona molt amor.